quan es va decidir per part de la Comissió Promotora que s'havia d'obrir una facultat d'Econòmiques, llavors el president de la Comissió Promotora, que era el doctor Villar Palasí, va pensar, com a persona important dintre del món de l'economia, molt de prestigi en aquell moment, a invitar-lo perquè formés part de la Comissió Promotora en tant que economista. Aquesta persona era Joan Sardà Dexeus, que havia estat el factòtum del Pla d'Estabilització Espanyol, que era segurament l'economista de lluny més prestigiós espanyol. I Sardà Dexeus, en aquella època ja era bastant gran, d'altra banda era una persona bastant malalta, no tenia massa salut. Llavors li diu, home, jo estic disposat a formar part de la Comissió Promotora i intentar posar en marxa la Facultat Econòmica sempre que hi hagi al costat meu un que m'ajudi, un més jove que jo, més, i va proposar el meu nom. Llavors la Comissió Promotora va acceptar el meu nom, total que vaig entrar a formar part de la Comissió Promotora i el primer dia que arribo i sec a la sessió, no sé per què, aquí sí que no els hi puc donar la raó perquè la desconec, el president, que era el Villar Palasí, diu, bé, hem de nomenar càrrecs i proposo com a secretari de la comissió el senyor Serra Ramoneda. I la comissió va dir que sí i aquí va ser. Torno a dir que desconec els motius pel que el Villar Palasí... Jo ni el coneixia, per tant, no, ni ell em coneixia a mi, no sé. I així vaig entrar a formar part de la Comissió Promotora, però vaja, em dedicava sobretot a la Facultat d'Econòmiques, perquè el degà, o el degà comissari era en Sardà Dexeus, però torno a dir que era una persona no massa activa per raons de salut i d'edat. Jo formava part d'un grupet reduït que complotàvem de tant en quant ens vèiem a casa del doctor Laporte després de sopar i allà complotàvem, no? I entre ells, si em diu quins professors hi havia, doncs hi havia el Joaquim Moles, hi havia el Jordi Nadal, hi havia l'Enric Casasses, hi havia el Josep Fontana, algú més, no recordo ara, i a més no sempre érem els mateixos, hi havia i jo. I allà doncs vam anar preparant doncs una sèrie de coses, entre elles el manifest de Bellaterra i tot el que el sarau que es va muntar. Que després això va tenir moltes conseqüències, per exemple, nosaltres vam promoure, hi va haver uns fets a la Universitat de Salamanca que llavors van expedientar no sé quants professors i van castigar el Ministeri tots els que s'havien involucrat en aquest. Llavors nosaltres llavors vam promoure que una sèrie de professors de la Universitat Autònoma de Barcelona donguessin públic suport a la Universitat de Salamanca i als professors que havien estat castigats. Això va fer que el Ministeri ens obrís un expedient i vam enviar aquí uns inspectors i ens van anar cridant un a un els professors que hi havíem signat. La sort que vam tenir és que entre ells, entre els que havien signat, hi havia el professor Puigverd. El professor Puigverd ara ja és mort, però era un uròleg importantíssim, no? Té la Fundació Puigverd allà a l'Hospital de Sant Pau, i era l'uròleg del Franco. Per tant, vull dir, amb el Franco tenia gaire, podríem dir-ne, relacions íntimes. I sembla que li va dir al Franco, en una de les visites que va haver de fer com a metge, que li estaven perseguint i que estaven... I el Franco, doncs, és dir, allò va acabar, com diuen els castellans, en agua de borrajas, no? I, bueno, i coses d'aquestes, que saraus que anaven muntant.
Sí, home, perquè Laporta havia estat molt determinant en tota l'evolució de la Universitat Autònoma abans de la mort del Franco i després com a rector havia estat bàsic per la posada en marxa de la universitat. Bueno, Leroux ja fa temps que s'anava cuinant, no? Quan hi havia l'UCD, és a dir, quan el govern de Madrid ho tenia l'UCD, però l'UCD havia pactat amb el PSOE, més o menys un text d'un projecte de l'RU. El que passava és que les universitats catalanes, que en aquell moment érem tres, no? La de Barcelona, la Politècnica i nosaltres, no acceptàvem aquest projecte de llei. No l'acceptàvem perquè creiem que no complia les nostres aspiracions. Una de les qüestions més controvertides, que tota la resta d'universitats espanyoles acceptaven i els semblaven bé, menys les catalanes, era que els professors fossin funcionaris. És a dir, des d'aquí el que reclamàvem és que els professors fossin per contracte laboral, però no funcionaris, i hi hagués més possibilitat de mobilitat, etc., de llibertat de remuneració, en fi, una sèrie de diferències. Ara això ni el PSOE ni l'UCD ho acceptava. El PSOE va intentar convèncer-nos. Jo recordo que vam tenir un sopar a Madrid on hi havia la plana major del PSOE d'aquella època. La plana major del PSOE d'aquesta època i aquella època hi havia el Javier Solana, hi havia el Gregorio Peces Barba, hi havia, bé, uns quants noms més, tots ells que després han tingut posicions importants. Però no ens van convèncer ara, tot i així no ens van convèncer, nosaltres vam seguir dient que no ens agradava el projecte de l'RU, però tot i així, quan es produeixen les eleccions, guanya el PSOE les eleccions, doncs agafen el projecte que havia elaborat l'UCD, li canvien molt poques coses i passa a ser llei. Bueno, això va ser una mica després, sí. Aquí va haver allò que bueno, va ser, jo diria que una xapussa, no? Va ser, és a dir, clar, hi havia molts que se'n deia penenes, que portaven molts anys de penenes i que no hi havia manera de que fossin numeraris, de que s'estabilitzessin. Llavors van treure's de la mànega un procés que li deien les proves d'idoneïtat, on els professors no numeraris que portessin un determinat nombre d'anys, es creava una comissió per cada facultat en la que havia de dir quins d'aquests professors no numeraris podien passar a ser professors adjunts, és a dir, professors numeraris perquè tenien prou mèrits, prou publicacions, etc. Ara, això va ser, en fi, jo vaig formar part em sembla que la vaig presidir, la comissió que havia de decidir les proves d'idoneïtat dels professors d'econòmiques, però la veritat és que no es pot dir que fos un exemple de procés ben fet. És que era obligatori que totes les universitats, entre elles l'Autònoma, adaptessin els seus estatuts a la LRU. Llavors, nosaltres vam posar en marxa, teníem ja uns estatuts força desenvolupats i bueno, vam haver de canviar coses, clar, perquè la llei no permetia determinats articles que tenien els nostres estatuts, però bé. Això sempre passa, sí, clar, sempre hi havia estires i arronses sobre la composició dels òrgans de govern. Els estudiants volien que fos paritari, que com a mínim ells tinguessin el 50%. Vam haver d'arribar a pactes i a solucions intermitges. Va ser una època molt difícil perquè, esclar,
ja s'havia posat en marxa aquí a Bellaterra, tot i que no tants edificis com tenim ara, no? Però ja s'havia posat en marxa. La Universitat de Barcelona protestava molt del fet que deia que l'autònom érem uns privilegiats perquè, de fet, imposàvem números clausos que no es podien imposar, llevat de la Facultat de Medicina, que era l'única que ho admetia. Que nosaltres imposàvem números clausos per una raó, perquè és que no disposàvem d'espais, d'instal·lacions, i per tant no podíem acceptar un nombre d'estudiants molt elevat. En canvi, la Universitat de Barcelona es trobava realment desbordada, no? En aquella època, la Facultat de Dret acceptava molts més estudiants dels que podien cabir en les seves aules. I, bueno, en aquest sentit, tenien raó. Llavors, la solució que es va adoptar, és a dir, bueno, dependrà de l'institut. Un institut serà adscrit, l'Institut d'Ensenyament Mitjà, serà adscrit a una universitat. Naturalment, per exemple, tots els instituts d'aquí del Vallès Occidental, és a dir, de Terrassa, Sabadell, etc., els estudiants que sortien del batxillerat d'aquests instituts forçosament havien d'anar a l'autònoma. Es va fer una partició dels instituts. Clar, pels estudiants de Sabadell o Terrassa ja els hi anava bé, perquè l'autònoma està a prop. Però sap que a determinats estudiants, per exemple, que jo recordo de Vilanova i la Geltrú, els hi toqués l'autònoma, els hi creava molts problemes per raons de transport, no? Havien d'anar fins a Barcelona en tren, en Renfe, després agafar un altre tren, arribar aquí. No teníem llavors ferrocarrils, no passava per Bellaterra, costava diners, costava temps. Llavors això portava moltíssimes protestes. Hi havia moltíssimes protestes, que estudiants que no volien venir a l'autònoma. Llavors presentaven tota mena de recursos i tota mena de sol·licituds i de certificats mèdics, des de que es marejaven si anaven en tren, fins a que sé jo, no? Clar, però era molt molest perquè s'ha de tenir uns estudiants forçats. Doncs, llavors, que això va ser perquè jo la primera cosa que vaig pensar és que havíem de resoldre el transport. El que no podia ser és que estéssim així. I vaig tenir la sort de que me'n vaig anar al mes d'estiu, era l'agost, me'n vaig anar, vaig demanar hora al director i al president del Ferrocarril de la Generalitat i em van rebre i els vaig dir, home, heu d'arreglar això de Bellaterra. I la veritat és que jo que m'esperava que em diguessin, em van dir, sí, demà mateix enviem enginyers que comencin a estudiar el terreny i per on hauria de passar. Però jo em vaig quedar sorprès, però es va adoptar la primera solució, que va ser un ramal només, no? Un ramal que sortia de Bellaterra i acabava aquí a l'estació actual. Ja en una fase posterior és quan es va fer el ramal fins a Sant Quirze. Però ja va ser... Però, bueno, però això ja va suposar un cert canvi, tot i que no era la millor solució, però sí que va suposar un cert canvi. I després vaig tenir la sort també, amb molts problemes, però en fi, de que se'ns permetés obrir la Facultat de Veterinària, i això també va fer que molts estudiants volien venir a l'Autònoma per estudiar veterinària. En aquest cas, era l'única facultat de veterinària que hi havia a Catalunya. Per tant, l'altra opció era anar a Saragossa, no? I posats a fer, doncs, volíem venir aquí. Bé, en fi, això va anar canviant a poc a poc i amb dificultats. Però és que la creació de la Facultat de Veterinària va ser tota una aventura, perquè i en l'època de Laporte, quan Laporte era rector, en aquell moment a Espanya només hi havia tres facultats de veterinària. Era així com hi havia hagut una gran expansió de facultats de dret, una gran expansió de facultats, fins i tot de medicina. S'havia obert a Lleida, s'havia obert a Tarragona o a Reus, i, bueno, i igualment a altres comunitats autònomes. En canvi, veterinària, no sé per quina raó, els veterinaris havien aconseguit que només hi haguessin tres facultats, que eren la de Madrid, la de Còrdoba, em sembla que era la de Còrdoba, i la tercera, no sé si era la de León, no, la
de León, em sembla. Hi havia tres facultats de veterinària. No, i Saragossa, perdó, o quatre, en fi, molt poques. I els veterinaris s'oposaven a que hi hagués una ampliació, però finalment van acceptar que es creés una comissió per obrir quatre facultats més. Però el que s'havia de discutir era la localització d'aquestes noves quatre facultats. L'autònoma, Laporte, que era el rector, va presentar la seva proposta de que una fos per l'autònoma en base a una sèrie de dades que demostraven que, per exemple, la ramaderia d'aviram, no només d'aviram, de tota mena, a Catalunya era importantíssima i era la comunitat autònoma on la ramaderia i les indústries de transformació de productes alimentaris eren més importants. Per tant, tothom donava pràcticament per segur de que una d'aquestes quatre seria per Catalunya i concretament per l'autònoma. I a canvi de rector, toca a mi entrar-hi, quan arribo a la conferència de rectors on s'havia de donar el dictamen de la comissió, em trobo amb la gran sorpresa que diuen no, les quatre són una per Múrcia, l'altra per Santiago, l'altra per Còrdoba i la quarta per no sé on, i Catalunya sense. Llavors jo protesto enèrgicament, no? I a més, hi vaig dir una cosa que, esclar, va sobtar molt, vaig dir, si això es tira endavant així, l'autònoma abandona la conferència de rectors. És a dir, perquè, llavors va dir, no, home, no et preocupis. I em van donar un argument, van dir, no et preocupis, que perquè Catalunya té tanta influència, que ara diran que hi haurà una cinquena i serà per vosaltres, i efectivament així es va ser, no? I finalment es va crear la facultat, es va donar la facultat de veterinària aquí a Catalunya. La Generalitat anava obrint poliesportius a molts pobles i molts llocs. Vaig fer el mateix, me'n vaig anar a veure el director general d'Esports. Bé, no el director general, el director general d'Esports era en Josep Vilaseca, no, el que portava la qüestió d'instal·lacions esportives, que era el Rossell, el germà del que va ser president del Barça i que és a la Garjola. I vaig anar allà i vaig dir, home, necessitaríem un poliesportiu d'aquests que esteu construint. I em va dir, sí, però la condició és que tots els poliesportius que fem són iguals, són clònics, no? I ja tenim una empresa, una constructora i un arquitecte i repetim el mateix model. A mi no m'agradava massa la idea perquè arquitectònicament desentonava, però clar, o tot o res, no? I vaig dir que sí, i ens van crear només el poliesportiu, eh? Vull dir, totes les altres instal·lacions esportives de l'altra banda es van fer després. Però si s'ho mira, aquest poliesportiu és igual que el que hi ha, no sé, a 50 pobles de Catalunya. Teníem un problema d'informatització molt gran. Però esclar, recordo que en aquella època, bueno, vostès potser no ho poden recordar perquè no devien haver nascut, però hi havia entre els informàtics la gran discussió, no? Sobre si el millor era tenir uns ordinadors centrals molt potents, que tinguessin llavors extensions als despatxos i a més, o bé es tenés als ordinadors personals. En aquell moment s'estava per la solució del gran ordinador central. La prova és, per exemple, que la Politècnica va aconseguir que Fujitsu, els japonesos que volien entrar al mercat espanyol, els hi regalés un gran ordinador central i la Politècnica era qui tenia més capacitat de càlcul, no? A nosaltres no ens regalaven res, però hi havia una... l'empresa que ara ha desaparegut, que era Digital, una empresa nord-americana, ens va vendre ordinadors centrals, però la capacitat era relativament limitada, de tal manera que teníem problemes. Per exemple, aquí mateix a la Facultat d'Econòmiques, en el cas s'anomena Jocs d'Empresa, que és unes simulacions que es fan, no teníem prou capacitat de càlcul i havíem de portar a fer els càlculs a la Politècnica.
Però teníem un gran problema, fins que es va acabar imposant la solució, no aquí, no, arreu del món, de l'ordenador personal, no? El petit ordinador amb la seva, central de càlcul. I eren caríssims. No vas titulació, no, perquè no es podien, és que primer que depeníem del ministeri, no? I que jo recordi, noves titulacions, se'n van crear dues, això sí, però abans, que va ser la facultat que llavors es deia Ciència de la Informació, no? El periodisme, vaja, i l'escola, que ara és Facultat de Traducció i Interpretació, aquestes van ser. I són dues innovacions en el sistema universitari espanyol que ho va introduir l'Autònoma, perquè la Facultat de Periodisme era una idea que portava el Paco Noi. Paco Noi era un mig periodista, més professor universitari, i va ser ell qui va dissenyar una Facultat de Ciències de la Informació diferent a la que després va imposar el Ministeri, perquè era una facultat de segon cicle. De fet, en la terminologia actual, hauria estat simplement un màster, no hi hauria un graduat. Però bé, bueno, això ho va copiar la Universitat de Madrid. I després l'EUTI, l'Escola Universitària de Traducció i Interpretació, que topava amb molts problemes, perquè, esclar, necessitàvem professors estrangers per llengües estrangeres, doncs el millor era tenir professors nadius. Però la legislació en aquell moment prohibia, és a dir, tot professor havia de ser espanyol, només de nacionalitat espanyola. I això nosaltres demanàvem al Ministeri que ens permetessin contractar alguns professors estrangers, però bé, suaven per compte gotes, ens deixaven. L'idea del projecte arquitectònic que es va fer és que hi hagués una sola biblioteca, que era l'edifici del rectorat. En el projecte inicial era la biblioteca central. El rectorat havia d'anar on ara és la Facultat de Veterinària. És a dir, el projecte tal com estava concebut pels arquitectes era això. Ara, com no teníem prou diners per fer això, llavors es va utilitzar la biblioteca, l'edifici del rectorat, l'edifici central per rectorat i biblioteca. El que passa és que això portava una sèrie de problemes, no? Perquè la gent de ciències, si havia d'anar fins allà dalt, era un problema. Llavors es va començar a dir, bueno, doncs permetrem que a cada facultat hi hagi una petita biblioteca, vull dir que el gruix de la biblioteca estigui dalt, i hi hagi com una mena de delegació a cada facultat. Però la veritat és que al final això va anar creixent, les biblioteques de facultat, i en canvi la biblioteca central va quedar només per llibres molt especials i llibres de molt valor o coses d'aquest tipus. Es va crear quan el doctor Laporte, i el director de l'Institut de Ciències d'Educació, el primer, va ser el Paco Noi, precisament. Que això també es va portar molts problemes amb el Ministeri, perquè el Ministeri deia que el director de l'Institut de Ciències d'Educació havia de ser un catedràtic numerari, i Paco Noi no ho era, Paco Noi era un PNN. En fi, i transgredíem les regles, i teníem problemes amb el Ministeri, que ens renyava perquè no aplicàvem la llei. Sí, l'Institut d'Estudis Demogràfics, sí. Es va crear la microelectrònica, es va crear el d'anàlisi econòmica, el que hi ha aquí ara. És a dir, és que jo vaig veure una cosa, no? Nosaltres teníem un avantatge respecte a les altres universitats. Molts desavantatges, Però teníem un avantatge que era que disposàvem d'espai. L'Autònoma més o menys té 220 hectàrees i hi havia espai per construir. La Universitat de Barcelona, per exemple, no tenia espai.
Llavors, clar, vam veure, per exemple, la possibilitat, quan el Ministeri posa en marxa el Plan Nacional de Microelectrònica, vam veure la possibilitat de que part del Plan Nacional de Microelectrònica s'instal·lés aquí a l'Autònoma. Nosaltres aportàvem els terrenys, el Consejo Superior d'Investigaciones Científicas els diners per construir i després per fer funcionar l'institut. I el mateix va passar amb l'Institut d'Anàlisi Econòmica i el d'Estudis Demogràfics, no, el d'Estudis Demogràfics té un altre origen, perquè així com aquests altres que els he dit, ho vam fer conjuntament amb el CSIC, amb el Centre del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas, l'Institut Demogràfic es va fer conjuntament amb la Generalitat. Concretament, el professor Nadal i jo vam anar a veure en Jordi Pujol, el president de la Generalitat, i el president de la Generalitat, en Jordi Pujol, sempre havia tingut gran preocupació per la demografia. La demografia era una de les seves dèries, i quan li vam dir, president, la Generalitat estaria disposada a finançar un centre d'estudis demogràfics, tenim la persona, que era l'Anna Cabré, tenim la persona, podríem crear un centre important, i ràpidament ens va dir que sí. No eren massa diners, perquè no es necessiten laboratoris, no necessiten tota la parafernàlia que necessita una microelectrònica, i així es va posar en marxa. Amb la Generalitat hi va haver de seguida bona entesa i vam poder posar en marxa projectes i col·laboracions. No, en aquella època es parlava una mica, sí, aviam, nosaltres teníem relacions sobretot amb universitats franceses. Jo vaig recordar haver firmat el pacte, un conveni, amb la Universitat de Perpinyà, però pot entendre que era per raons gairebé polítiques, no? De dir, la Universitat de Perpinyà és molt petita, però després vam firmar convenis, si jo recordo, amb la de Grenoble i la de Montpellier i la de Tolosa, em sembla, però bueno, però vaja, era més aviat amb les veïnes, no es pensava en latinoamericanes o... No, sí, això ve després sobretot de Bolonya, del Pla de Bolonya. Hi van haver-hi en part, clar, perquè el procés de la llei de reforma universitària, de fer estatuts, això doncs comportava tensions internes, sobretot els estudiants que reclamaven. Ara, jo he de dir que vaig tenir força sort, perquè així és com el pobre Ramon Pasqual va haver de patir unes ocupacions del rector i tal. Jo vaig tenir força sort, perquè només em va passar una vegada que van detenir a un professor de l'EUTI, precisament, perquè per catalanista, o no sé què havia passat exactament, però hi havia hagut alguna qüestió relacionada amb l'Assemblea de Catalunya i van detenir aquest professor. I quan arribo jo, la nit, i quan arribo jo al matí al rectorat, em trobo que el rectorat ocupat i tot el personal funcionari a les portes sense poder entrar perquè els estudiants no el deixaven entrar. Llavors jo m'acosto als estudiants i dic, home, deixeu entrar perquè jo no puc permetre que aquesta gent no estigui als seus llocs de treball i sobretot no controli doncs els arxius, no controli tot això. I els vaig dir, és que si no m'ho permeteu, m'obligareu a cridar la policia. Jo no tinc cap ganes de cridar-la, però és que no em quedarà més remei. I vaig dir, us dono 5 minuts. Jo, van ser els 5 minuts pitjors de la meva vida, perquè vaig pensar, què faig si no m'accepten les condicions? Però per immensa sort,
vaig allà i em diuen, bueno, val, marxem. I així es va acabar. Vull dir que va ser l'únic moment de dificultat, però la veritat és que eren estudiants molt raonables i pacífics. Però això sí que va ser per iniciativa, no va ser iniciativa del rectorat, va ser una iniciativa sorgida de teatre per la Facultat de Lletres, gent interessada en el teatre i que jo no sé si hi havia qui devia ser, no sé, alguns professors que els interessava el teatre que la van crear i la de música, el cor de l'Autònoma, perquè hi havia un professor de medicina, fixi's, de medicina, però que li agradava molt la música i que tal, i que va començar a convèncer una sèrie d'estudiants i professors per crear un petit cor i així es va néixer. Però torno a dir que van ser iniciatives que no van sorgir del rectorat ni de la Junta de Govern. A Lluís Llach, i sempre li agrairé, jo vaig creure que valia la pena muntar un gran concert, vaig trucar a la representant de Lluís Llach. Jo no el coneixia, Lluís Llach, ni a la representant. La vaig trucar, li vaig dir, escolti, estaria disposat a fer un concert aquí i tal, però ja l'aviso, des de l'inici, que no tenim per pagar. De pagar, o sigui, en tot cas ha de ser una quantitat molt petita. I de seguida em va contestar dient, no es preocupi, pels diners no es preocupi, sí, el Lluís Llach està disposat a anar-hi i cantarà. I efectivament va ser un èxit, va ser un èxit immens, i sempre li he d'agrair això, que no va imposar cap condició econòmica, va dir, pagueu el que pugueu, i s'ha acabat. Bueno, que això... No ho faig... En quin sentit ho diuen? Balanç personal o...? Personalment jo tenia molta por quan vaig arribar-hi, perquè vaig arribar-hi, em sembla que ja ho saben, bueno, a punta pistola, no? Perquè... Sí, no, perquè jo, que no jo estava aquí a la facultat i no tenia cap càrrec, rebo la trucada de Laporte i dient-me que ha de deixar el rectorat perquè es presenta per diputat, que la gent del seu entorn, que formàvem els vicerrectors, que tenia cap d'ells, volia ser rector i, bueno, total, que jo li vaig dir, mira, tu te'n vas abandonar el rectorat, obre les eleccions i 5 minuts abans de que venci el termini per presentar-se, si no es presenta ningú, ja em presentaré jo. Ara, si es presenta un altre, jo no hi vaig, el que no, estic disposat a fer campanyes i coses. I vaig venir aquí, diguem-ne, més aviat moix i pensant, ai, mare, no... I, bueno, tampoc va ser tan terrible. Clar, això sí que va ser... miri, la història del Tejero, bueno, ja la coneixen vostès, no? Però jo aquella tarda estava a la conselleria amb el Paco, no? I amb el conseller, no sé, parlant d'algun tema, no, no? I de cop i volta ve el Paco, no? I diu, acaba d'ocupar el Congrés de Diputats, hi ha un cop d'estat, mare meva, i què passarà? Ningú sabíem. Me'n recordo que vaig pujar cap a casa, al Passeig de Gràcia amunt, pensava, no sé què faré demà al matí, ja veurem què passa, no? I aquella nit, cap a les 2 de la matinada, rebo una trucada de Madrid, del Ministeri, i em diuen, és el secretari d'Estado d'Educació, que le dice que mañana, por la mañana, abra usted la universidad, como sea, la abra con toda normalidad. Nos hemos constituido en gobierno provisional y cualquier cosa que pase nos llama y nos avisen y tal. Vale, digo, bueno, haré lo posible, pero claro, está molt bé dir... I efectivament arribo aquí, d'hora, i ens reunim al rectorat. Llavors, de seguida em venen les informacions. Hi ha una assemblea convocada
aquí a la Facultat d'Econòmiques d'Estudiants, i en aquell moment encara no se sabia com acabava la història, encara el Tejero era al Congrés de Diputats, i em diuen, i estan preparant una marxa sobre Cerdanyola. I el problema és que en aquells moments Cerdanyola, amb la legislació espanyola, estava, l'ordre públic a Cerdanyola estava garantit per la Guàrdia Civil, no pas per la policia armada, com ara. Les ciutats de menys de no sé quants milers d'habitants depenien de la Guàrdia Civil. Clar, la Guàrdia Civil són més d'usos que la policia armada. Però la policia nacional d'aquella època ja estava acostumada a córrer darrere els estudiants. Els hi clavava cops de porra. Però és que la Guàrdia Civil era primer pocs i després utilitzen armes de foc, no porres. Aleshores, clar, el perill que hi havia era que si feien la marxa sobre Cerdanyola, segons com, allò podia acabar com el Rosari de l'Aurora. Llavors, vaig dir, qui està portant l'assemblea? Aleshores, em van dir el nom d'un professor i li vaig fer arribar un recado. Allarga l'assemblea tot el que puguis. Tu munta, fes, però munta. I mentrestant, teníem la ràdio posada per veure què succeïa a Madrid, i de cop i volta de Madrid diuen s'ha acabat, Tejero retira, ja no sé què. Vaig dir, bueno, doncs ara ja marxa a Cerdanyola. I vaig baixar jo també i vaig afegir-me a la marxa, perquè ja sabia que la Guàrdia Civil doncs, ja no hi havia qüestió, no hi havia, i bueno, no va passar. I va ser el moment pensant què pot passar si la moneda cau de l'altra cara, no? No sé què hauríem fet. No, va caure de la cara adequada.